Gràcies, presidenta. Bé, aquesta proposta de resolució, que potser algú pot pensar que és extemporània, nosaltres pensem que és plenament vigent. Hem de recordar que vam viure un setembre molt èpic, el 2012, en què es va produir una espantada per part del senyor Sheldon Adelson i la seva proposta de fer un macrocomplex anomenat Eurovegas al Baix Llobregat, i tot seguit va sortir, doncs, per art de màgia, la proposta de Convergència Democràtica del senyor Mas i del senyor Mas Colell de fer un macrocomplex amb sis parcs temàtics, diguem-ne, que giraven entorn al joc, al centre recreatiu turístic de Vilaseca-Salou. Ens en recordem d'Europa, Estats Units, Xina, Brasil, Rússia, Índia. Bueno, es presentava aquest projecte com dat i beneït. I, de fet, ara, a finals de 2016, amb les previsions inicials, haurien de començar a funcionar. Els fets han estat uns altres i vam veure que de seguida aquest projecte va entrar en una mena de via morta. Aquest ha estat un dels projectes estrella de Convergència Democràtica i Convergència l'ha impulsat una mica, podríem dir-ne, doncs, el seu estil, que no ha estat, doncs, especialment transparent, no? De fet, podríem dir que ha estat en bona mesura força opac, amb sorpreses, com el pacte del Pretori del 30 de març de 2014, signat per dues persones que ara mateix, doncs, diguem-ne que no tenen signatura, ni el senyor Mas ni el senyor Navarro estan a primera línia política, i que girava entorn a una rebaixa molt substancial de l'impost al joc, un pacte que potser, també s'ha escrit, tenia una derivada que era el projecte dels Jocs del Mediterrani, una derivada que avui, hem de dir-ho, encara està trontollant. L'impost al joc, on els casinos rebien una rebaixa inexplicable, que va ser possible pel pacte que van signar en aquell moment tant Convergència i Unió com el PSC, tant el senyor Mas com el senyor Navarro. Un tractament molt avantajós per les empreses que exploten casinos a Catalunya i molt més ben tractades, podríem dir-ne, que els que hi juguen els diners. Mentre que uns pagarien el 10% dels beneficis, doncs els que puguin guanyar premis, que no és el més habitual, però els que puguin guanyar premis, doncs pagaran força més, no? Doncs bé, el que havien de ser sis macroprojectes amb un impacte molt important a la Costa Daurada, una inversió de prop de 5.000 milions d'euros, 20.000 llocs de treball directes, 40.000 llocs de treball indirectes, 10 milions de turistes l'any, doncs la veritat és que encara estan una mica amb dificultat. Tot ha estat molt opac, amb un lideratge, perdonin per fer servir aquest mot, de Convergència, que podíem dir que també era garantia d'aquesta opacitat, amb un rebuig important per part d'alguns partits i de moltes entitats, amb manca d'informació als propis ajuntaments afectats en molts moments d'aquest procés. Un projecte que s'ha vist retallat, molt retallat, pel que fa als seus objectius. Un projecte a la baixa, en què s'ha passat de sis macroprojectes que haurien d'estar quasi enllestits a un o dos, segons qui guanyi el concurs. No s'ha explicat ben bé per què aquest canvi de sis sí o sí a un o potser dos, segons qui guanyi. Aquest Parlament, els grups parlamentaris en aquest Parlament, hem pogut seguir l'evolució d'aquest projecte estrella, gairebé estrellat, pels fets consumats que s'han anat publicant en premsa. Potser és el moment d'explicar-se, d'explicar-ho a les entitats locals i al teixit associatiu que encara manté un neguit respecte a aquest projecte. No és el nostre model, ho hem dit sovint. Potser no és el millor model tampoc per la Costa Daurada, però si el govern hi creu, la millor manera de defensar-lo és explicar-ho. La transparència i la informació són claus. També pels inversors que mantenen un cert neguit encara per aquesta qüestió de confiança que està diferida al setembre i per la poca consistència que té la governabilitat de la Generalitat en aquests moments. Nosaltres pensem que el govern ha d'informar i també ha de ser diligent en l'elaboració del nou pla director urbanístic del CRT de Vilaseca-Salou. Avui mateix hi ha hagut una primera reunió, però demanem que sigui força diligent. És el que pensem que cal fer per tal que aquest projecte sigui millor rebut a la Costa Daurada, on completaria l'oferta turística ampliant els mesos en què el turisme de sol i platja
la estacionalitat d'aquest turisme doncs entra en una mena de parada tècnica. Per això demanem el suport a aquesta PR que pensem que és plenament vigent en aquests moments. Moltes gràcies.